Bohemian Rhapsody, nominada als Oscars, Tinc el cor tan dividit. Millor pel·lícula, no. No, espero que no. No, sí. Que sí. Que no. Ens juguem algú? Nominades... Black X-Man, el millor pel·lícula, correcte. Black Panther, que, mare meva, Bohemian Rhapsody... Oh, que bo que soc. Merda, tio. Oh, que bo que soc. Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. Ei! Tornem a anar al cinema, no? Aquesta setmana anirem molts cops al cinema. Molts cops. És que se'ns acumula la feina. Anem a veure la preferida, o la favorita, The Favorite. És una pel·lícula que va sobre la reina Anna d'Anglaterra al segle XVIII, no? En aquell moment la reina no estava passant un bon moment a nivell emocional, a nivell psicològic, i era una mica erràtica, no? I tenia una amiga de confiança, la senyoreta Lady Sarah, que no és que manés en el seu nom, però quasi. En tot això, arriba al palau una nova serventa que la reina Anna li agafa molt de carinyo a aquesta serventa, no? I a partir d'aquí ens comença un joc de... un triangle, no dir amorós, com d'avarícia... Avarícia i poder. Hi ha 3 actrius protagonistes, llavors. Sí. Olivia Colman és la que farà de reina. I us preguntareu, quines pel·lícules ha fet? No ha fet moltes pel·lícules, però destaca en el seu paper a The Crown. Mítica sèrie. No l'he vista. No l'he vista. Jo tampoc. Llavors tenim a Emma Stone, com tu has dit, que serà la serventa. Emma Stone em sembla la millor actriu de Hollywood. A mi de la... Des de que vaig veure primer pla de La La Land fent el càsting, és una escena molt curta i molt tonta, però... Molt heavy el càsting. És increïble. Sí. Molt heavy. És increïble. Pels més joves mainstream freaks, l'hauran vist molt a Amazing Spider-Man. Zombieland. Zombieland, que bona que és Zombieland. Berman. Correcte. Aloha, que la fa amb Bradley Cooper. Finalment tenim a... Rachel Weisz. Sí. Rachel Weisz. Sí. Rachel Weisz. És la que, pels més veterans i millennials com nosaltres, la recordaran de La Mòmia 1 i 2. Pels més cinèfils, Ágora, que és una gran pel·lícula. Bueno, el director no el coneix ningú. És novell. Em sap greu, però no el coneix ningú. És un director grec que es diu Yorgos Lanthimos. Ha fet una pel·lícula que no haureu vist, The Lobster, que va d'una distopia on els solters els envien a un hotel i tenen dies tenen 45 dies per trobar parella. Si no, els transformen en bèstia i els envien al bosc. És comèdia, M'agrada molt la premissa. Sí, a mi també. Sí. Valoracions. Home, expectatives. Expectatives. Tinc molt poc feedback. Em basaré en el que la gent m'ha dit i m'han dit que és bona. I a part està nominada als Oscars. Vaig amb bones expectatives. Que estigui nominat als Oscars, jo discrepo de que vulgui que ens agradi la pel·lícula. Et pots trobar un tostonot. Tranquil·lament. No, Tostonot és una pel·li normal. Jo vaig bastant desinformat, amb la qual no puc dir quines expectatives porto. He vist el tràiler així ràpid i crec que el cast és bo. Llavors confio en el cast. Jo, sincerament, us seré sincer, en la sinceritat de lo sincer que puc ser, tinc molt poques ganes de veure aquesta pel·lícula. O sigui, em fa una mandra horrorosa. No t'havíem vist encara hater, Ojo, o sigui, la pel·lícula podrà ser molt bona, el que vulguis, però no és la típica pel·lícula que a mi em ve de gust anar a veure al cinema. Bueno, no. T'agrada quan els digues em poder interactuar. Bueno, que vagi bé. Fins ara. Normalment anem de cul. Avui hem vingut una hora abans. Taleta. Molt bé. M'ha agradat molt. Sí. A mi m'ha agradat molt. No és del nostre estil. No és... No, però... Però ens ha agradat molt. Jo he estat dins de la història tota la pel·li. Sí. He estat dins de la història. Jo vaig a dir, aviam si esteu molt d'acord, però a mi m'ha recordat molt el tarannà d'una obra de teatre. Pocs protagonistes, no? I molts llocs concrets on es transcorre la majoria de l'acció i els protagonistes van rotant i interactuant entre ells. I sabeu que m'ha agradat molt? El toc actual
que li ha donat aquest director a certs diàlegs, certes situacions. El que més m'ha agradat de la pel·lícula... Res, aquí amb la finestra oberta, esperant. A fred. Doncs a mi també m'ha agradat molt el toc d'absurditat que li ha donat el director, que no corresponen a un drama típic, m'explico. Digues. Sí. Gràcies. Endavant, Joan. A mi el que més m'ha agradat de la pel·lícula ha sigut el backstage, o sigui, veure entre els vestidors tota aquesta època de reis i polítics i poder. Hòstia, de com aquesta gent, entre perruques i maquillatge, realment vivia, no? I quines excentricitats feien. Veus que està passant una cosa amb el regne d'Anglaterra, que està vivint una època, que està no sé què, i són persones, i que són persones, i que tenen problemes de persones reals. I he de dir que he vingut molt hater, com ha dit l'Oriol abans, però he sortit molt content. A mi aquest tio ha sabut fer que jo no em desconnecti en cap moment. A mi, si és veritat, a mi al final se m'ha fet una mica pesat, l'última mitjoreta... Bueno, perquè al final era intentar... Era filosòfic. O sigui, un cop el conflicte ha esclatat, i a més el conflicte ja ha tingut conclusió, hi ha com 30 minuts posteriors a la conclusió, que a mi el que m'ha enganxat és el conflicte entre les tres i la seva performance. Òbviament. No, em refereixo més que la trama, a mi les actuacions d'elles tres... Actrius, sobretot actrius. Per mi, Emma Stone, espectacular. Excel·lent. Hem de dir aquí que... Emma, t'estimem. Sí, molt. Hem de dir aquí que, tot i que la Emma Stone ha estat nominada per personatge secundari, per actriu secundària, per mi és la protagonista clara de la pel·lícula. És que com fa que tu vegis tota l'estona les seves intencions, però alhora detectis tot el que li vol transmetre a la reina? La dualitat entre les seves... Les tres brillen, però Emma Stone és espectacular. Rachel Weisz, a mi m'ha agradat molt, però la veig com sempre en el mateix paper. No sé què em passa amb aquesta també. Que sempre la posa en aquest paper de desesperada. Ojo, ho fa molt bé, Jo l'únic que he vist, potser no que sempre està en el mateix paper, sinó un personatge poc treballat. Saps? Un personatge molt bàsic. Per mi ha fet un molt bon paper. I l'Olivia Colman, no crec que es diu, ho fa molt bé. A més, és una reina que psicològicament no està bé, físicament no està bé, i la tia ho fa molt bé. L'únic que m'estranya que als Oscars estigui nominada com a actriu principal. Jo no ho entenc. A mi hi ha hagut planos que m'ha guanyat, Que no estic dient que no es mereixi un premi per la seva actuació, t'estic dient que ella no és la protagonista. I hem de dir que la gràcia de la pel·lícula, i per mi de les tres actrius, és que són capaces de transmetre't una cosa amb mirades i una altra amb diàleg. És a dir, tu, com a espectador, ets totalment conscient del que està passant per darrere només amb les mirades de les actrius. Perquè el diàleg seu... El joc de les tres el diàleg és una altra realitat. Sí. No, però el joc de les tres està molt... brutal. I tens ganes de saber com anirà, Cal destacar el paper de... Nicolas Hoult. Cal destacar-lo. Molt secundari, però a la vegada important a certs actes. Parlem ara ja de director. A mi m'ha agradat. A mi m'ha captivat les càmeres. M'ha sorprès la banda sonora. Se m'ha fet pesada en alguns moments. A mi no, perquè et mantenia. Sí, et mantenia. I veies quan s'anava a caure alguna cosa... I superlligada amb les expressions. Molt brutal, és que brutal. Les càmeres, hola. Exacte. Hosti, vull dir, jugant amb ull de peix, amb angulars molt amples, en canvi amb plans molt curts, vull dir, fa una combinació de totes les càmeres i li queda perfecte. Valoracions. Va, qui vol començar? Jo la tinc, Jo també. Jo un 9. Fica't un 9! Un moment, potser és el primer dia. Jo també havia anat a dir un 9. Ah, molt bé. Pues els tres un 9, vamos! Fer una pregunta encara més interessant. Ostres. Per què no li poseu un 10? Ostres. Perquè a mi se m'ha fet llarga. Hi ha moments... A mi la part... Ostres, també coincidim en el per què no ens ha agradat. És la favorita de l'any, de moment. Ostres. Pues tots un 9. Un 9. Molt content. No hem hagut de dir cadascú què, perquè estem tots d'acord amb la valoració. Gran pel·lícula. I mira que jo avui venia... Bueno, us animem a anar a veure La Favorita. Tot i que és llarga i potser no a tothom li agradarà. Us la recomanem. Qui sap si serà la favorita dels Oscars. Ostres.
No, La favorite. El problema és que en aquest moment, La favorite. el moment final, És la favorita de l'any, de moment. Ostres.